quan es va construir l'Hospital de la Fe estaven previstes una sèrie de places d'aparcament i que al final es van executar un 22% de les que estaven previstes. Continuarà sent molt deficitari, també, i això ho faig com un afegit, en transport públic per a poder accedir a ell en condicions normals, sobretot tenint en compte que ja el seu trasllat, és a dir, de l'antic Hospital de la Fe al nou Hospital de la Fe, ha provocat tot un seguit de manifestacions i de rebuig de la ciutadania de la part de Campanar, que han perdut un hospital per un altre que està en una situació geogràfica molt allunyada del que era l'Hospital de la Fe originari. Aquesta parcel·la estava reservada per a una residència per a malalts discapacitats intel·lectuals, és a dir, que es perd un sòl dotacional i a més no es recupera. I com se'ns va dir a més en la Comissió d'Urbanisme és perquè no hi ha més espai per a poder eixamplar les places d'aparcament. Per tant, en aquest nou pla que vostè proposa, en aquesta modificació, el que ens trobem és que perdem equipament, perdem una zona verda i a més no resol, ni molt menys, els problemes d'aparcament en el nou Hospital de la Fe.